En sort que han tingut avui de matí els clients d'aquest hotel s'ha solucionat de moment amb una reubicació. Tots els clients es troben allotjats en altres hotels del centre de Palma. El curtcircuit en un quadre elèctric avui de matí els ha deixat sense llum i aigua. La gerència de l'hotel ha decidit derivar-los a altres establiments mentre restableix el subministrament. El foc s'ha iniciat a les 8 del matí. Ha estat el mateix cap de manteniment qui l'ha extingit, però totes les habitacions han quedat sense llum i s'han vist afectats tots els clients, tant els 28 que ja es trobaven aquí allotjats, com la trentena que arribava avui de matí. Els bombers de Palma ja han acudit, però només han hagut de ventilar l'establiment. Hi ha hagut 6 intoxicats lleus per inhalació de fum. Està previst que demà l'avaria ja estigui solucionada i que els clients puguin tornar a aquest allotjament que tenien contractat.